La piscina coberta de l'Hospitalet de l'Infant va rebre el dissabte a la tarda la final provincial del Trofeu Diputació del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Hi van participar 5 nedadors locals, dels quals una va fer pòdium. Va ser Carlota Colom, que va aconseguir 2 ors en la categoria prebenjamí femení, un en 25 metres d'esquena i l'altre en 25 metres lliures. En total hi van participar diversos nedadors d'una quinzena de clubs de la demarcació tarragonina. Fins al recinte ubicat a Infrensa s'hi van desplaçar molts pares, mares i altres familiars dels nedadors que van omplir de gom a gom la instal·lació esportiva de l'Hospitalet de l'Infant.